Aragó i el comtat de Barcelona no se van poder unir perquè el comtat era d'origen francès i per tant Lluís IX, rei de França, no ho haguera acceptat. I a més, en temps de Ramon Berenguer, el comtat de Barcelona no era l'únic de la marca hispànica. Existien en les mateixes condicions el comtat de Pallars, Fossat, Rosselló, Pallars Sobirà, Empúries i Urgell. Per tant, Catalunya no estava encara formada i la denominació tampoc. Cal ressenyar que el comte de Barcelona, per anar de Barcelona a Aragó, tenia que passar per el territori del comte d'Urgell, un territori que no era d'ell. La denominació catalano-aragonesa era impossible perquè en l'any 1137 la paraula Catalunya simplement no existia. Va néixer a final del segle XII i va tindre entitat en la segona meitat del XIII, quan Jaume I va cedir l'Anguelot i la Provença, menys el senyorio de Montpellier, a canvi dels territoris de la marca hispànica més el Rosselló, que perteneixien a Sant Lluís, rei de França. Luego, la marca hispànica, que és com es designa a les marques carolíngies establides en el sud dels Pirineus, com a defensa dels francs fronts al poderós emirat de Còrdova, mai van pertànyer a la corona d'Aragó, sinó a la corona francesa fins al Tractat de Corbeil en el 1258, 20 anys després de la conquista de València. D'esta manera és jurídica i políticament impossible que puguera existir la corona o confederació catalano-aragonesa per la senzilla raó de que Aragó es constituïa en un regne independent mentre els comtats deslavassats i sense unitat política perteneixien a la corona francesa i per tant li guardaven vassallatge. Diu literalment el Tractat de Corbeil: es universalmente conocido que existen desavenencias entre el rey de Francia y el señor rey de Aragón, de las Mallorcas y de Valencia, conde de Barcelona y de Urgell, señor de Montpellier, por lo que el señor rey de Francia dice que los condados de Barcelona, Besalú y Urgell son feudos suyos, y el señor rey de Aragón dice que tiene derechos en Carcasona, Tolosa, Narbona. Se deduce que los condados de la parte española estaban mejor relacionados con Aragón y que los del sur de Francia con el rey francés. Siguiendo los consejos de los hombres buenos, el rey francés cede a Jaime los condados de la parte española y el aragonés cede a Luis sus derechos en la parte francesa. Luego es imposible que els catalans vingueren a conquistar València simplement perquè Catalunya, com a marca hispànica, perteneixia a la corona de França fins 20 anys després de la conquista de València. Amics i amigues, Jean-François Rebel en su libro El conocimiento inútil diu que la primera de todas las fuerzas que dirige el mundo de la política es la mentira. 800 anys després del naixement de Jaume I, la mentira està tractant de reescriure l'autèntica història del poble valencià i es fa una clara finalitat d'empobrir-lo culturalment en l'objectiu d'absorbir-lo política, geogràfica i identitàriament. El desarmament cultural i moral que viu la societat valenciana fruit de la pobresa política i de l'acomplexament general fa que la rica història del regne de València estigui avui en els laboratoris de l'alquímia catalanista que les armes de la confusió i de la mentira estan modificant maliciosament la personalitat i identitat del poble valencià. Estem patint a lo llarg d'este segle un acoso generalitzat des de les institucions catalanes que presenten la història de València com el resultat de la colonització política i cultural de Catalunya, el que justificaria una unitat lingüística com a pas previ per a la reconstrucció de l'antiga i falsa corona catalano-aragonesa baix el nom modern de Països Catalans. L'instrument, el component més important per a dur a terme aquest projecte és la destrucció de la singularitat idiomàtica de la llengua valenciana. Per això, les institucions catalanes estan invertint mils de milions en impondre social, jurídica i políticament la mentira de la inexistència de la llengua valenciana com a parlar autèntic i autòcton del Regne de València.
Els que estem així sabem que darrere de la batalla de la defensa de la llengua i la lluita contra la imposició del català i el catalanisme en la societat valenciana està la pervivència o mort del poble valencià com a tal i la seva presència en l'Espanya constitucional que defenguem. Per això ens rebel·lem constantment quan vegem que les nostres institucions fan el joc al catalanisme i al seu projecte imperialista, creant una Acadèmia Valenciana de la Llengua al servici dels interessos de l'Institut d'Estudis Catalans i que ha sigut capaç de legalitzar el català en la comunitat valenciana de la mà del Partit Popular que la creà i la financià en més de 700 milions anuals. Per això ens rebel·lem quan vegem que els llibres de text en els col·legis i instituts de la comunitat valenciana se defèn la catalanitat de la nostra llengua i literatura i que els clàssics valencians que donaven a Espanya el primer segle d'or de les llengües neollatines en llengua valenciana apareixen com a autors en literatura catalana. Per això ens rebel·lem quan vegem que el nostre actual govern valencià està a punt de legalitzar en territori valencià les emissions de la televisió catalana. Per això ens rebel·lem quan vegem que el govern nacional socialista dona 300.000 euros a la catalanista Acció Cultural del País Valencià per a promocionar el català en València o quan vegem que el govern català subvenciona en 2.000 milions de pessetes la construcció de l'edifici El Siglo Valenciano com a seu del catalanisme en el cor del Camp Casal de València. I ens rebel·lem perquè sabem que darrere de tota aquesta mentira està la nostra pervivència com a societat i com a poble. Sabem que no comptem amb suficients instruments per a destruir tot l'entramat d'interessos econòmics, polítics i mitjàtics en els que es manté tot l'engany. Però no ens queda una altra eixida que el mantindremos en peu, perseverant i a l'espera de que tota la tramoia del catalanisme s'enfone per la seva falsedat històrica. Nosaltres, com els mozàrabs valencians baix la dominació musulmana, hem de ser els portadors i custodis de la veritat del poble valencià, de la nostra cultura i identitat front als atacs dels nostres enemics. Jo estic segur que més prompte que tard arribarà el moment en què la societat valenciana despertarà d'este somni, d'esta pesadilla, i que la definitiva victòria del valencianisme sobre el catalanisme surarà la veritat. Moltíssimes gràcies. Però ara el més important seria entrar en el col·loqui de que vulgueu preguntar alguna cosa perquè ell vos pugui aclarir qualsevol dubte. Jo tinc que dir-vos també que l'Ateneu Favara, el mateix que ha invitat avui a Juan García Santandreu, pot invitar a altra facció que potser expressa el contrari de Juan García Santandreu, i ahí estarà el mèrit del Favara i el mèrit de Benetússer. Poder escoltar a unos i a altres. I després que cada un, en els dubtes que tinga d'uns i d'altres, per lo menos, com me dia un professor a la universitat, que me dia, el professor Miaja de la Muela, me dia, hay que beber de muchas fuentes, hay que leer de muchos libros, y entonces que cada cual se mantenga en sus propias convicciones o que cambien. Ustedes ahora tienen la palabra, tenemos a Juan García Santandreu, tenen vostès la paraula per preguntar-li el que vulguin i quan vinguera algun altre amic a parlar en el mateix sentit o en sentit contrari, faríem exactament el mateix. Per on es comencem? El
Hermes, l'amic Hermes... Vull aprofitar que vostè és un expert constitucionalista i fer-li una pregunta. Sí. Vull aprofitar que vostè és un expert constitucionalista per preguntar-li una cosa sobre la recuperació dels drets forals que estan ara en marxa. Si vostè no creu que tots aquestes lleis, les lleis forals, no xocarien en les que tenim ara, que s'han reconegut molts drets ja de les dones i de... Només això. Què pensa vostè de la recuperació dels drets forals? Quan Coalició Valenciana, el partit que jo presidís, va tindre l'oportunitat de presentar una sèrie d'esmenes o de propostes a la redacció de l'Estatut, del nou Estatut Valencià, que va ser aprovat en el mes d'abril del 2006, nosaltres estàvem reivindicant la recuperació dels drets forals en tota la seva dimensió, no a soles la vigència de determinades figures del dret civil valencià. Perquè pensem que la personalitat valenciana va darrere d'aquesta realitat jurídica i reconduir exclusivament el dret foral valencià a determinades figures de les relacions civils és reduir i minimitzar aquesta personalitat valenciana que nosaltres defenguem a lo llarg de segles. Hem de pensar que els catalans i altres territoris espanyols reivindiquen la seva historicitat, el que ells diuen somos los territorios históricos, i per això han tingut un desenrotll constitucional preferent als valencians, perquè ells fonamenten els seus drets històrics en una sèrie de constitucions del segle XX. Quan nosaltres, si reivindiquem el nostre dret foral, se n'anem a vora 800 anys d'història. Per això la reivindicació del dret foral valencià en tota la seva amplitud, no a soles en figures civils, sinó també el reconeixement de figures polítiques, supondria que València tinguera aquest reconeixement històric molt més antic que Catalunya, el País Basc o inclús que Galícia. Tinguérem l'oportunitat de fer-ho, però per desgràcia el sentit o la finalitat que tingué l'Estatut del 2006 va ser pujar-se al carro de la novetat que van impondre els catalans, que ells sí que aconseguiren introduir en el seu estatut noves figures totalment anticonstitucionals, com que Catalunya és una nació i la Generalitat catalana un estat. Nosaltres lluitarem per això, però no s'aconseguí. I el nostre partit seguirà lluitant per a que l'Estatut Valencià no a soles siga una norma que nosaltres defenem per damunt de tot per al nostre autogovern, sinó que a més siga una norma que ens servisca per a diferenciar-nos de tot aquell que vulgui fer de València i del Regne de València una part de Catalunya. Aquest és el sentit de la foralitat. És la defensa de la nostra història i de la nostra personalitat front a la gent que vol absorbir la nostra personalitat, la nostra cultura i la nostra llengua. Una pregunta més? No he sentit jo, dins de l'evolució del valencià, que s'anomenara Allemosí. Podria aclarar-nos alguna cosa? Bueno, el llemosí, tots sabem que és la llengua, és el que la gent diu que és el català. L'únic que passa és que el llemosí ha sigut la denominació històrica que ha tingut el català fins al segle XIX. La llengua catalana, que naixqué, des de luego, naixqué alhora en paral·lel a la llengua valenciana, però la veritat és que la realitat cultural